Benvinguts a una nova edició de la Ruta de les Rondalles per Penàguila. Com que sou molta gent, així jo crec que la majoria tenen bona veu perquè són o han sigut mestres. Però vosaltres intenteu aproximar-vos quan toque parlar i crec que ho pillareu tot. Bé, mireu, enguany és la segona edició que fem de la ruta. Esta ruta, dedicada a en Rivalor i les seves rondalles, ja es feia abans a Penàguila, no?, d'una altra manera, però des de fa un parell d'anys la Coordinadora pel Valencià de l'Alcoià Comtat i la Casa Rural Valor, que és la que teniu així darrere, vam decidir donar-li una espenta a la ruta i fer un díptic, mira, que té la dona, vam decidir fer-li un díptic de la ruta, que si no el teniu, ara després el repartirem, alguna sèrie de punts. Bé, la ruta la vam començar a fer guiats per tres motius o tres objectius. En primer lloc era fer un homenatge a Rivalor, com a mínim una vegada a l'any, que és quan la convoquem pel nostre compte, per a recordar la seva figura i la seva vinculació al poble. Després també la ruta té el pretext de donar a conèixer un poble de les nostres comarques, que també és interessant i té molts atractius, com és Penàguila, i per últim també fem la ruta per a donar a conèixer la Casa Rural en Rivalor, una de les poques empreses que porta el nom d'un dels nostres escriptors, que vol dir que amb la cultura també es poden fer coses interessants. Bé, una particularitat de les nostres rutes, de totes les que fem, és que cada edició intentem fer-les diferents, perquè així, si algú vol repetir, no s'avorrís. L'any passat fèiem la ruta i va ser una ruta que es basava en lectura de textos, de rondalles, una part històrica. Enguany vam dir, mira, la repetim, però anem a canviar el format. I el format que decidirem va ser el següent. El format va ser, clar, si volem fer un homenatge a en Rivalor, i així està molt bé, però la millor forma de fer l'homenatge a Valor, en atenció al que va escriure o al que va replegar les rondalles, era que vinguera gent i contara històries. Que enguany serà de contar històries. Penseu que en Rivalor el podem recordar per molts motius. Podem recordar-lo per la seva vessant com a gramàtic. Va ser de les primeres persones que va començar a escriure gramàtiques i llibres per a l'ensenyament del valencià, des del temps de la República, que ja va començar a fer coses en la revista El Tio Cuc d'Alacant, fins a tota la postguerra i posteriorment. També té un valor com a escriptor, té algunes novel·les, un text de batuda, Enllà de l'horitzó, però sobretot, si el coneixem, és per haver-se dedicat a replegar rondalles, històries de tradició oral. En Rivalor va néixer a Castalla, encara que jo sempre dic que el seu avi era d'Alcoi, això s'ha de posar, però també tenia una certa relació amb Penàguila, i és que ell durant alguns estius venia així i passava els estius, algunes temporades, en la casa d'uns familiars. I aquesta casa, la que teniu allà darrere, que era d'uns familiars que eren els notaris del poble. En Rivalor venia així del poble, era un altre poble, però tenien la casa així. En Rivalor venia a Penàguila i com feien molts altres pobles on estava, quan arribava, clar, ell parlava amb la gent i s'interessava per la cultura oral.
i anava recopilant històries. Jo tinc una imatge d'en Rivalor, no visual física, però sí en el meu imaginari d'un home que anava sempre preguntant, com fan alguns altres, preguntant a les persones majors les rondalles. Ara vos llegiré només un fragmentet d'un llibre que es diu Converses amb un senyor escriptor, que està publicat en Tàndem, i són unes entrevistes que li va fer Rosa Serrano, l'editora d'Edicions Tàndem, perquè ell contara la seva vida. I en un fragmentet descriu un poc la relació que tenia amb Penàguila. I diu: del meu pare rebia contarelles, històries més o menys familiars de Penàguila. Respecte a aquest poble amb tanta presència i desvalor, trobe que va ser un cas. El meu pare, al casar-se a Castalla, encara que de 9 anys visqueren a Penàguila, va anar afluixant els llaços amb la vila nadigua. Fins i tot va vendre la seva part en el mas. Vincle desvalor en aquell terme municipal, a 1.030 metres d'altitud, en un pla de bones terres i rodejat de vells boscos i alzines i pins. Aquell mas es deia el Vítol de Valor, ja que la partida es diu els Vítols. Bé, la família Valor tenia terres per diversos llocs, el mas dels Vítols, i també tenia molta relació amb un altre mas, que ja no la contarem, però hi ha una aventura en què alguns escriptors anarem a visitar aquest mas, que és el mas de la Lloma, que diuen que en Rivalor anava i a l'ombra d'una carrasca que hi ha al costat del mas contava o escoltava alguna de les seues històries. Doncs bé, en aquesta ruta farem això, escoltarem històries i també, per a donar-li un contingut diferenciat de l'any passat, vam dir, mira, les rondalles, a més de contar històries, també hi ha elements de la nostra cultura popular, elements com ara les plantes. I vam dir, aquí podríem dur per a que ens parlarà de plantes. I vam dir, ja està. A Daniel Climent, Daniel Climent, vam dir que no és per res, però Daniel Climent ara s'ha jubilat, ell ha sigut professor de Ciències Naturals, no? Però ara, des que s'ha jubilat, tu tens una agenda de ministre que vas recorrent tots els pobles per a transmetre els seus coneixements i totes les coses que saps sobre plantes, etnobotànica i moltes altres històries. Per tant, Daniel Climent anirà fent algunes paradetes per parlar-nos de plantes màgiques o plantes amb una història o llegenda al darrere. Bé, doncs la ruta consistirà en això, farem un recorregut, sobretot pel poble, i després una miqueta, no ho farem molt pel camp perquè estarà fangós, suposo jo, però anirem a una zona que podeu anar sense que ningú s'enfangue i estarem allí. Bé, jo aniré donant pas a les diferents intervencions, algunes seran repetint-se. Començarem per Dani Climent. Dani Climent, ell anirà intervenint sense ordre. Tu eres l'únic que no tens ordre establert. Tu tens bula per en qualsevol moment dir parem i expliques el que vulguis. La resta sí que han d'esperar-se que us donem la paraula. D'igual manera, si algú vol llegir algun fragment d'alguna rondalla o la porta preparada, que m'ho comente i li fem un buit i l'explica. Bé, Daniel Climent direm que ell va ser professor durant molts anys i encara continua sent-ho, però ja d'una altra manera, perquè jo crec que els mestres no deixem de ser-ho mai de la vida, és que tenim aquest vici, o aquesta maledicció no deixem de ser-ho mai de la vida. Si n'hi ha uns quants que també, com Leandre Iborra, un altre escriptor, que també podria donar fe. Bé, Daniel Climent jo el vaig conèixer per primera vegada arran de la publicació d'un llibre que jo penso que és emblemàtic en la nostra història, Les nostres plantes, un dels primers llibres d'etnobotànica que es van fer. Després, temps després, ell ha publicat algunes altres coses, molts articles, i un altre llibre que vos recomano que es diu L'Herbari, que l'ha publicat ell en col·laboració amb Ferran Zurriaga, que està editat per la revista Mètode, on també parla de diverses plantes del nostre entorn. Jo ara et cediré la paraula. Quan arribàvem així hem quedat en la plaça de l'Arbre. I la primera idea que he tingut, dic, si és un arbre i està en una plaça serà un hom. Això és molt freqüent. Les places en els pobles, un hom. No és el cas, ara estàvem parlant-ho, Jordi, Toni... Però la primera idea, un hom, perquè en les places habitualment es posava al centre un hom com a lloc de reunió i com a garantia de pactes. Si uno va a Milleneta, per exemple, veurà allí un hom centenari, o en la Vila Joiosa estava allí la plaça de l'Hom, vol dir, és molt freqüent en els pobles. En aquest cas estàvem debatent si era un tiler, ens faltava però un tiler, però en tot cas, una cosa o l'altra tenen història. La història de l'Hom, acabo de dir-vos, centre de convocatòria
de la gent, l'hom o la home, també. Un arbre fantàstic en unes qualitats extraordinàries respecte a la persistència sota l'aigua, per exemple, per a fer les pals que aguantaven ponts o dels palafits en Venècia, o també resistència als cols, típica fusta per a agradar en els carnissers i anar trencant els ossos i demés. Però el tiler, si és un tiler ara, té una altra història, unes històries precioses. I els arbres i les plantes, en contacte amb els humans, han fet que els humans desenvoluparen històries per a contar propietats, per a tindre-los de referents màgics, comunitaris, i aquesta relació, que es diu etnobotànica, la relació entre els humans i les plantes, transmesa de generació en generació i en general en caràcter oral, el qual s'ha perdut moltíssim i si no es registra es perdrà encara més, perquè cada persona major que sap coses de plantes en quan es mor i no s'ho ha transmès és com si haguera perdut una biblioteca sencera de coneixements, alguns es dediquem a recopilar aquestes històries, aquestes llegendes, aquests rituals. I el cas del tiler té almenys un parell d'històries que són entre rondalla i llegenda, que la veritat a mi m'agraden molt. Una, probablement la més antiga, està situada en Àsia Menor, en Frígia, el que seria avui dia Turquia, i en parla, és una llegenda grega, que parla que una volta Zeus, la gran divinitat, per a veure la qualitat dels humans, va baixar i es va vestir com si fos un captaire, un mendicant, i diu, a veure si la gent m'acull i tenen bon cor. Comença a caminar, a visitar llogarets i poblets i tots, en veure tal com anava vestit i en accent foraster, el rebutjaven, excepte una parella de persones majors, Filemó i Baucis, que veient-lo allí desassistit, esmaiat, el deixen passar a sa casa, comencen allí a parlar, els pobres homes, la parella li ofereix el poc que té, unes olives, un pitxer en aigua, i a mesura que anem parlant, i aquell anava menjant, aquells s'estranyen de veure que el bol on estaven les olives no s'esgotava mai, sempre hi havia olives. I l'aigua, per molta que se'm servia, sempre estava ple el pitxer. Al final, estranyats, li diuen, aquí hi ha alguna cosa estranya, portem ja una bona estona parlant i això no s'agota. Què està passant aquí? Diu, vaig a descobrir-me. Jo soc Zeus, he vingut aquí, heu sigut a la Terra i heu sigut els únics que m'heu acollit. Estic tan agraït a vosaltres per aquest caràcter, aquest tret d'humanitat que heu mostrat, i així que vaig a dir-vos que demaneu el que vulgueu, que jo, que sóc totpoderós, vos ho concediré. Aquestes persones ja majors, que s'havien estimat tota la vida, que s'estimaven, continuaven estimant-se, li demanen una única cosa, que cap dels dos tinguera el dolor de veure perdre l'altre. És dir, que per favor que els deixara morir alhora, junts. Zeus li ho concedeix. Zeus els deixa que visquen temps i a l'hora de morir que moriguen els dos sense patir cap d'ells la pèrdua de l'altre. I allà on van caure van eixir dos arbres emblemàtics en la cultura europea, que han sigut el roure, la carrasca, i el tiler. Un representant a l'home, a la virilitat, el roure, i altre representant la feminitat, a les dones, el tiler. Això seria, en aquest sentit, un arbre de dones. I aquesta idea d'arbre de dones torna a aparèixer en una epopeia posterior en la dels Nibelungs, una epopeia ja germànica i tirant cap a Escandinàvia, en què l'heroi Siegfried ha sigut banyat en la sang d'un dragó i això el farà invulnerable. Però així com estava banyant-se en la sang,
d'un tiler que havia al capdamunt d'ell, cau una fulla i li cau en l'esquena. Li deixa una marca on la sang del dragó no ha cobert la pell, la qual serà l'única zona vulnerable. I en efecte, ell suplantarà el seu cunyat, el rei Hagen, anirà a lluitar amb una princesa guerrera que ha dit que únicament es desposarà amb aquell que la vença en combat. Siegfried li guanya a Brunilda. Brunilda es casa amb qui creu que és el que l'ha vençuda, però falsament, perquè aquell s'ha llevat, s'ha despullat després i ha fet que Hagen, el rei, es desposa amb Brunilda. Siegfried està casat amb Grimhilda, les cunyades, en una de les converses, més tard, una i l'altra, a veure qui té més mèrits, en un moment donat, Grimhilda li dius, què penses, que t'has casat amb qui el va vèncer? Això no és així. Qui realment el va vèncer va ser Siegfried. Li conta la història i se li va de la llengua allò de dir que té una zona vulnerable, que és en l'esquena allí on havia caigut la fulla del tiler. Aquesta serà la marca que utilitzarà Brunilda per a fer-li una capa, regalar-se-la i deixar una marqueta allí darrere en la capa, que serà el lloc on un assassí contractat per Brunilda, en un moment donat, en una cacera, apuntarà el venable i el matarà. A on el matarà? Clavant-li la fletxa eixa justament en el lloc del tiler, on una dona ha revelat la zona, l'única zona vulnerable. En fi, històries per a no parar. Continuem? Molt bé. Això és un altre lloc, un altre racó molt bonic que té Penàguila, que era l'entrada per l'antiga muralla, i així donarem pas a un altre dels contacontes que ha vingut, però vos presenta Víctor Labrado. Víctor Labrado és, a més de professor, és també escriptor, i és autor de novel·les com ara La mestra, que són novel·les molt emblemàtiques, jo diria que molt històriques, que conta la història d'una mestra de les primeres que va començar a fer ensenyament en valencià. I també, sobretot, a part d'altres novel·les que té, és expert en una cosa que es diu etnobotànica. No, calla, no, etnopoètica. És que, com dic a Dani Clement ahir, etnopoètica, etnopoètica. T'havia posat un compromís, dic, a veure si ara de parlar... Se m'han afluixat les cames. Bé, l'etnopoètica és la disciplina que estudia les rondalles i la cultura popular. Víctor Labrado, en la seva producció, té alguns llibres molt interessants, com per exemple Llegendes valencianes, que és un llibre de gran format que està editat a Edicions Bromera, on fa un repàs de les criatures màgiques de l'imaginari popular valencià. També té un altre que es diu Llegendes de la ciutat de València, edició 62, que fa un recorregut pels carrers de València i va traient llegendes que hem de conèixer. I bé, té molts altres llibres, moltes altres novel·les. I jo li havia demanat a Víctor que ens parlara, que es contara alguna rondalla, però que també s'explicara un poquet quin és, ara vaig a passar del compromís, quin és l'imaginari màgic dels valencians. És a dir, quines criatures màgiques podem trobar a les nostres llegendes, o criatures que facin por, o quan fa un dia núvol, o fer, el que tu vulguis, ho conté. Bé, de criatures que em facin por n'hi ha moltíssimes. Crec que hi ha molts mestres entre el públic que podrien donar fe d'això. Però no parlarem de les pors actuals, sinó que parlarem de les pors antigues que no fan tant d'horror, no? De tota manera, sí que vos volia contar una cosa. Jo vaig conèixer Enric Valor i hi havia una història d'Enric Valor relacionada en este racó. Venia de família de senyorets i la casa, que no sé si ara l'han partida, però una casa molt gran, i donava 3 carrers. Crec que donava per ací dalt,
al carrer de baix i després a la casa rural. I diu que una vegada va vindre un foraster, i no sé si era el seu avi, estava guaitant per la finestra i el foraster el va veure. Quan passava pel carrer de baix, va eixir també el mateix senyor i el va veure, que ell es va estranyar. Però quan ja rodava per l'altre carrer ja no va entendre res perquè per carrer on passava eixia per la finestra. I això era una manera que Enric Valor, son pare, li dia de com havia sigut d'important la família, que tenien un casal que quasi tenia finestra a tots els carrers del poble, segons el punt de vista del foraster aquell. Bé, entre les criatures, les presències secretes, les natures ambigües, els éssers inquietants de l'imaginari valencià, de la nostra mitologia, n'he triat una que es diu el Caro. El Caro. El Caro és una llegenda que es conta per allà a la banda de tot al voltant del Mondúber, per Gandia i la Safor, però també es conta per tota l'Aitana i per... Jo he trobat un parell de persones dels masos de Penàguila que també la contaven. Curiosament, és una llegenda que Enric Valor o no la va conèixer o no li va agradar, per alguna raó, o ja en tenia prou d'escriure rondalles i llegendes, no la va contar. També potser ens fa creure que avui coneixem millor el llegendari, aquella feina que va començar Enric Valor de començar a donar importància i a tractar literàriament el que és la mitologia dels valencians. Avui, per la quantitat de furgastores que hem vingut darrere, que hem dedicat a preguntar a la gent, a recollir informació, avui coneixem millor el nostre llegendari, gràcies a aquella primera gran espenta, perquè Enric Valor va carregar aquesta mitologia nostra de dignitat amb la qualitat literària que va reelaborar aquelles narracions. Per tant, vos contaré la història del Caro. Espero que no somieu, perquè fa molta por, ja vos avise. Diu que si eixiu de nit, però en compte d'anar a la discoteca o al bar, vos n'aneu per la muntanya, si és una nit molt fosca, pot ser, allà lluny sentireu, ja en tinc una. I això fa por, anar per la serra i sents una veu que fa, ja en tinc una. Si eres home, però si eres dona, diu, ja en tinc una, jo seré la que farà dos, ja veurem això, anirem totes al sac. I sí, i continua, allà que passa un temps, sents, ja en tinc dos. I continua, és a dir, allà, si s'ha sentit allà dalt, diu que després, baix d'un barranc, sents, ja en tinc tres. I així, ja en tinc quatre, ja en tinc cinc, ja en tinc sis. I quan diu ja en tinc sis, fa, ja no en tinc cap. Això és una manera de viure, no? És a dir, vas acumulant i després es queda sense res, no? Però diuen que això és els crits que fa el Caro. El Caro és un mussol en cap humà. Si és difícil sentir-lo, encara són més pocs els que l'han vist. I diu que fa uns ullassos així, com si foren dos fars de 4x4, però entremig d'un llentiscle o això, i fa molta por trobar-se'l. Bé, i això té una explicació, això no és perquè sí. Això diu que, en temps antic, va passar una cosa semblant al que ha contat el senyor Daniel Climent, però no era tan antic. Júpiter li havien fet una jubilació i havia ocupat la plaça en propietat un senyor que es deia Jesucrist, que era el nou propietari de la plaça del Júpiter. Aquestes coses que hi ha una renovació generacional, entre els déus també. I diu que Crist anava pel món a comprovar la bondat o la maldat de les persones. I es van tropeçar en el Caro. El Caro diu que era un pastor troglodita, no en el mal sentit de la paraula, era un troglodita, vivia en una cova i allí dins la cova tancava el ramat de cabres. I diu que aquell home anava cada migdia a una bassa i allí s'abeurava el ramat i l'home dinava pa i formatge i se'n tornava a la seva cova. I diu que un de tants dies estava allí a vora de la bassa i es presenta aquell senyor, que era un senyor, un aspecte impressionant, és a dir, alt, una túnica de cap a peus, una barba blanca i un aspecte venerable. I aquell home que s'acostava a la bassa, arriba al Caro, li passa davant, veu ell, veuen les cabres, ho enfanguen tot, i quan arriba Crist a veure, l'aigua estava tota tèrbola, tota enfangada.
i es gira, i el Caro estava tot tranquil menjant-se el dinar. Que el va convidar, no li va dir ni bon dia. No li va dir ni bon dia. I al nostre senyor li va entrar una ràbia que li va dir, diu, escolta, vostè a quina escola ha anat? A vostè qui l'ha educat? Diu, jo no, diu, jo estic a la boca plena, m'han dit que no es parla, la boca plena. Escolta, no he pogut veure per culpa seva que han brotat tota l'aigua de la bassa i damunt està ahí acabant-se vostè el pa i el formatge i a mi no em convida. I li va saber mal al Caro, és el mal d'escoltar-te les persones que et convencen. I li va dir, diu, che, diu, si m'acompanya vostè a la meva cova, jo mataré un cabrit i el convido a dinar, a sopar, les hores que són a sopar. I el nostre senyor va acceptar, i allà se'n van, el Caro, el nostre senyor, i tot el ramat darrere, i arribaren a la cova. Diu, assentes vostè, així a la porta de la cova, li va treure un got d'aigua, se'n va entrar cap a dins, a triar el cabrit. Tria el cabrit, diu, xe, este és massa bonico, este val molts diners, este no. I tira un altre, diu, xe, este pobret és massa menut, este, i este, xe, és massa simpàtic, no tinc ganes de matar-lo. Total, no hi havia manera de trobar un cabrit que li vinguera bé pena. I diu, qui mana a mi ficar-me en aquestes complicacions, jo per què, au que no conec de res, haver-li de matar un cabrit que no el mate ni per mi i matar-li a ell. I en seguida, què va passar? El gat, tenia un gat pels ratolins de la cova, li passa per davant, li va brillar en l'ull el gat. Va fer un somriure fill de puta impressionant perquè li va vindre una idea. Va agarrar el gat del mascoll i el va degollar. El va pelar, el va fer a trossos i a la cassola. I estava allí munyint les cabres i sentia l'olor, diu, si fa la mateixa olor que cabrit, l'enganya segur i m'estalvia el cabrit. Total, que quan ja estava al sopar, diu, vinga, a taula, va, que això es gela. I arriba, ara, el nostre senyor, qui pot enganyar el nostre senyor? No ho intenteu. Bé, i el nostre senyor se'l queda mirant quan portava la cassola i li fa, si eres cabrit, pega un belit. Si eres gat, bota del plat. Ho va dir en verset i tot perquè m'ho recordarem millor. Si eres cabrit, pega un belit. Si eres gat, bota del plat. I diu que en aquest moment, com si fos un puzzle, tots els trossets de gat, ells a soletes van reconstruir el gat sencer. Una gràcia. Però és que li va créixer el pèl i tot, perquè si no hagués estat un gat molt depilat, doncs no. El gat tot pelut, perfecte, i en una cua de 2 pams, diu que no es va esperar a demanar explicacions. Va pegar un bot des de la cassola i va eixir fugint. Clar, el Caro es va quedar molt parat, això. Va quedar allà, m'han descobert. I li va vindre la maledicció. Nostre Senyor se li gira i fa, Caro eres i caro seràs. I el teu ramat mai la replegaràs. I diu que en això senten una remor de totes les cabres que venien de la cova fugint, li passaren per damunt al pobre Caro, i el Caro s'alça per intentar recuperar-les, però diu que quan estira els braços no tenia mans, tenia ales. Mira avall i no tenia peus, tenia urpes. I s'havia fet tot ell un mussol que anava volant darrere de les cabres. No va perdre el temps. Agarra una i fa, ja en tinc una, ja en tinc 2, ja en tinc 3, però la que en tenia ja 6, ja en tinc 6. N'agarra una altra, torna al raconet on s'havia deixat les altres i ja li havien desaparegut. I diu que això durarà mentre el món siga món, que no s'acabarà mai, i el Caro per això va de nit, pel barranc d'ací, pel tossal d'allà, i el sentireu que diu, ja en tinc una, ja en tinc 2, i no acabarà mai. I això és la història del Caro. Gràcies.
fer una altra parada de la ruta. Bé, així estem ara a un altre dels llocs més màgics que té Penàguila, que és el llevador. Car tenim una mala sort que, com que hi ha hagut sequera, sempre que venim últimament està la font tancada, però aquesta font, si veniu en temps de pluja o que està el dipòsit ple, té més de 20 canons d'aigua, però on va rajant la font, l'antic llevador. Bé, en este llevador hi hem inventat una llegenda, una de les rondalles, jo crec que és la més popular d'en Rivalor, la de Queixalets també. Nosaltres fa un temps farem un acte així des de la Coordinadora per Valencià i la rondalla la posarem en aquell panell. Ara, no obstant això, la contarà Sílvia Blanes. Sílvia Blanes, que ella és mestra i és també té molta relació amb la Casa Rural Valor. Bé, jo simplement com a introducció dir-vos que, com ha explicat Víctor Adés, les nostres rondalles tenim moltíssims temes. Hi ha rondalles costumistes, rondalles humorístiques, rondalles màgiques, religioses, i unes rondalles en concret, algunes de les que es contaven, incorporaven sempre un element de por, perquè les rondalles tenien també un valor, com si diguem, no intimidatori, però sí de control social. La rondalla que es contarà Sílvia podia tindre aquest paper, el paper de fer por a les xiques ja en edat de mereixer, que s'aventuraven a anar-se'n soles, sense demanar permís a ningú, i podien passar-los coses perilloses. Deixa la contes tu. Ja, posa-te-ho. Vale. Bon dia a tots. Bé, això era un cas que va passar així en la vila de Penàguila, un cas gros i esgarrifador, per cert. Cal dir de bestreta que aquesta vila és una vila petita, és un petit racó de món envoltat d'encinglerades i ombrienques muntanyes. La costum que tenien les mares de dir-li a les filles era no baixeu de nit a llevar a la font. En aquella vila n'hi havia una costera que estava vorejada d'oms. Ara ja no n'hi ha noms, ara el que queden són les marques en el camí, en terra, però davall d'aquella costera hi havia un llevador, i aquest llevador tenia 20 i tants canones de bronze, com bé ha dit ell, i aquell soroll ressonava en aquell lloc, li donava so a aquest lloc que en aquell moment no, sols tenim el so que tenim nosaltres, que fem nosaltres, i el tractor. Bé, pel dia les dones baixaven així al llevador per a rentar la roba bruta, però per les nits no baixava ningú. I sols el que hi havia era soledat, i el misteri, l'odol del vent que sentia per les branques dels olms que vorejaven el camí. Les mares sempre li diuen a les filles, no aneu de nit a llevar a la font. I això és el que feien les filles. Però hi havia una dona, perquè hi havia una xiqueta, una joveneta, que li deien... Com li deien? Toneta? Toneta, la de les Alcoies. Les Alcoies, suposa que les Alcoies és una partida que hi ha proper de la torre, i imagina que la Toneta era d'allí. La Toneta no va obeir a sa mare, era molt desobedient i no la va obeir. I una nit de desembre, quan començaven a caure les primeres volvetes de neu de l'hivern, Toneta va decidir no fer-li cas i baixar al llevador a llevar uns llençols. Quan baixava, encara ressonaven la veu de sa mare que li deia no baixes de nit a llevar a la font, però Toneta va agafar la bugada i va començar a baixar la costera del llevador. Quan anava per mitjan costera, va sentir com si plorara un xiquet i es va acostar al primer hom que n'hi havia a la baixada del llevador. Quan va plegar aquell hom, va veure que efectivament hi havia un xiquet molt xicotet, quasi acaba de néixer, el va agafar i va dir, ai, pobret, quina mala ànima deu d'haver-te deixat així, tan xicotet i quasi mig colgat enmig la neu. Vine cap així, el va agafar i el va agafar el braç i per l'altre braç va continuar el camí i va seguir baixant. I enmig de la meitat de la costera hi havia un fanal. Quan va plegar aquell fanal es va acostar per a veure el xiquet, va deixar la bugada, va agafar el xiquet i el va consolar perquè aquell xiquet no parava de plorar.
Ai, pobret, pobret, pobre xiquet, qui t'haurà deixat així? Quina mala ànima t'ha deixat així? Però si eres molt xicotet. I mira, si encara eres un bebè, i ja comença a blanquejar-te les dents. I aquell xiquet va obrir els ulls, li va obrir la boca i va dir i queixalets també. I li va mostrar uns queixalots tan grans com els d'un porc senglar. Toneta, tota espantada, va soltar el xiquet en terra i quan justament el xiquet va caure en terra es va sentir un tro tremendo, però grandíssim. El xiquet va desaparèixer i es va quedar així en l'ambient una olor a sucarrim que pa què. La xiqueta va agafar la bugada i va continuar baixant la costera. Què va passar? Que aquella veu de sa mare dient-li no baixes de nit a llevar a la font. Encara estava per ahí. I per un altre costat el xiquet dient-li que això l'és també i aquell xiquet tan espantós. Però ella era coratjosa, desobedient i va continuar baixant la costera. Quan va plegar al llevador es va posar a llevar. Feia molt de fred i com que no volia que ningú la vesguera, per si de cas, es va posar justament on està aquell home, allí, en la part més fosca del llevador. I ahí es va posar a llevar. Vinga a llevar, en el cabet acatxat, i quan es va despistar una miqueta, es va adonar que al seu costat hi havia una dona alta, molt alta, flaca, molt flaca, tota vestida de negre, amb la cara tota tapada, que llevava tota furient al seu costat. Toneta la mirava així de reull i dia, ai mare, esta dona qui serà? No la coneixia de res. Es va posar a parlar en ella i va començar, escolta, bona dona, mira que fa fred aquesta nit, I la dona acotava el cap i continuava llevant La dona va cridar una miqueta més, escolta, bona dona, mira que fa fred. Si sapiguera el que m'acaba de passar fa una estoneta, baixava cap al llevador i en el primer on m'he trobat un xiquet llegíssim, que m'ha mostrat uns queixalots. La dona es va girar, la va mirar i li va dir, són com aquestos. A Toneta se li va fer tot fosc. La gelor de la neu va començar a pujar-li per les cames i va perdre el sentit. Al dia següent, les dones del poble la van trobar mig colgada en la neu al costat dels safarers de la font. Se la van emportar a casa i allí es va recuperar. Aquesta és la versió que hi ha escrita. I aquest és el final de la història que hi ha escrita. Nosaltres ens contaven una altra. Nosaltres ens deien que no la trobàvem mig colgada al costat dels safarers de la font desmaiada. Doncs la trobàvem morta. I quan la ronda ja acaba. Bé, com que estàvem parlant de rondalles de porc, jo vos contaré una, no sé si és de por o de riure, però a mi me la contaven. Clar, aquesta rondalla, Enric Valor no la va posar a la seva recopilació, però a mi em consta de bones fonts que s'ho va estar pensant. Només que jo crec que per qüestions editorials després no la va posar, però podria haver estat, no? Bé, jo per a contar aquesta rondalla em fan falta 4 voluntaris. Mira, Dani, tu has de fer de xiquet, val? Vosaltres voleu col·laborar? Bueno, no heu de fer res, només el que jo vos diga. Arrimeu-vos així. Havia una altra xiqueta que s'ha amagat, però bé. Vine, que no faràs massa coses. Bueno, bé, mireu, algú potser l'haureu escoltada perquè en alguna ocasió l'he contada, però qui la conega que fa sa cara com si fos la primera vegada que l'escolta. És una rondalla de porc, a mi me la contava una veïna que era de Penàguila, però no està ambientada a Penàguila, però podria estar ambientada a qualsevol lloc. Penseu que una de les característiques que apareix molt en les històries de Valor és la vida als masos. La vida als masos és un element que estava present, jo crec que fins fa 50 anys, que condicionava la vida de les persones. Avui en dia tots vivim a la ciutat, però antigament vivíem molts als masos i els masos estaven molt prou ben comunicats, de manera que si plovia, nevava o hi havia qualsevol incident, la gent es quedava allí sense poder eixir, ni sense poder arribar. Doncs mira, aquesta història es diu La Masera Poregosa. La coneixeu?
molt bé. És que el que sabíeu diu que no. Bé, mira, aquesta història va ocórrer, quan a mi me la contaven sempre situada al Mas Roig, que és un mas que hi ha per la banda de la Serreta, que es veu des d'Alcoi, però podia estar a qualsevol altre mas de qualsevol poble. Bé, conten que allí vivia una família amb 4 xiquets, que eren Dani Climent, el major, per motius obvis, tu com et diuen? Benet, Benet, tu el mitjà, tu? Aina, Aina, Bernat. i tu Bernat, el xicotet. Doncs vivia allí la família en 4 xiquets, no? I conten que, clar, la família vivia allí, però cultivava la terra, i de tant en tant se n'anaven al mercat d'Alcoi a vendre tots els productes que donava la terra. Aleshores, expliquen que un dia se'n van anar els pares i van dir als xiquets, mireu, si n'anem a vendre, com que fa mal temps, és possible que si ens agafa un ruixat i els camins s'enfanguen no puguem tornar a la nit i s'han de quedar-se al coll. Si passa això, vosaltres, com que ja sou majorets, li van dir a Climent, que era el responsable, el germà major, doncs tanqueu bé les portes, la reixa del mas, i se n'aneu a dormir i ja tornarem nosaltres l'endemà en fer-se de dia. Bé, es va fer de nit, els pares no tornaven perquè efectivament va caure un ruixat i els xiquets van dir, bé, doncs anem a dormir. Dani Climent, el germà responsable, tanca totes les portes, tots els portellons, els xicotes se'n van a dormir, cadascú a la seva habitació. A la part alta del mas hi havia una fila d'habitacions, cadascú la seva, tots allí. Però quan estaven allí dormint, el xicotet, era Bernat, o com era? Sí. Bernat comença a escoltar sorolls per fora. I mirant per la finestra veu una ombra d'algú que estava saltant la tàpia del mas. I què fa Bernat? A qui li ho vas a dir? A Daniel. Te'n vas de seguida al germà major, i toques la porta, Daniel, Dani, que he vist una ombra saltant la tàpia del mas. I clar, Dani, com és el germà major, els germans majors sempre van de sobrats, així de perdonavides, diu, no patisques, això ho arregle jo. Tu agarres un garrot que vivia per casa, baixes les escales del mas, tenisses, fora, i vas tenir engolir per la foscor. Ara has de baixar les escales. Vosaltres sou la foscor. Bé, Dani se'n va i penseu que va tornar. Ja no vas tornar, S'acaba la ruta. Bé, s'acaba la ruta. Bé, a l'estona, Bernat, que no podia pegar ull, i a més estava pendent a veure del germà si tornava o no, escolta un altre soroll per fora. S'assoma a la finestra i veu algú corrent pel jardí del mas. Algú corrent, que va cap a la casa. I tu a qui li ho dius? Com li diuen a tu? Benet. Va i busca Benet, que era l'altre germà del mitjà. I Benet, dius, tu què dius? A veure, no? Això ho arregle jo. Això ho arregle jo. Benet diu, això ho arregle jo. Agafes una granera perquè garrots ja se s'havien dut el teu germà i tu també baixes l'escala. I t'endinses en la foscor. Penseu que va tornar el xiquet? Ja no vas tornar, Bueno, ja no va tornar. Bé, passa una estoneta més i en això tu tornes a escoltar un soroll. I el soroll és d'algú que està allà a la finestra del mas i està forçant-la, i està entrant dins del mas. Tu escoltes que estan entrant. I dius, ui, així? Estan a punt d'entrar. I aquí vas a buscar. Com li diuen a tu? Aina, que tu eres l'altra germana un poc més major que ell, no? Se'n va a buscar Aina i li diu, escolta, que hi ha algú entrant al mas. I tu penses que són imaginacions i no fas cas, perquè com és el xicotet, ningú li fa cas. I tu què fas? Busques, ja no havia ni garrots ni graneres, però no sé, busques un pal d'estos de la llar, un ganxo de la llar i te'n baixes. Baixa. Aina se'n baixa i penseu que va tornar? Tampoc va tornar ja. Total, que t'has quedat tu soles, A veure què fas. Era Bernat. Bé, és que està Bernat soles en la casa. I això, al poc temps, escolta que hi ha entradins i les passes van per baix, de la planta baixa, i comencen a pujar les escales. Ai, cloc, algú pujant les escales. I tu dius, ui, això alguna cosa han de fer perquè el més probable és que siguin lladres i hem d'espantar-los. I què creus que van poder fer per espantar els lladres? Pues tu vas tindre una idea.
tu vas començar a fer sorolls dins de l'habitació, a pegar portades, vas agafar un orinal, que abans hi havia orinals que eren d'estos de porcellana, pam, un orinal cap ací, cap allà, portades a les finestres, i vas començar a dir el següent, parlant fort. Vas començar a dir: Vicenteta, trau l'escopeta! Martí, solta el mastí! Bernat, agafa la destral! Així n'ha estat 8 noms. Total, que els lladres, que eren lladres, van pensar que dins del mas hi havia més gent que en un quarter de la Guàrdia Civil i van arrencar a córrer tots. I clar, tu quan vas baixar vas trobar que estaven Daniel, Aina, Benet, tots allí, tots lligats, es va salvar, i Jean Marels, el més xicotet, es va salvar a tots. I el Macero Poregós ja no va ser Poregós mai més. Molt bé. És possible que ara, passejant pel poble, trobem alguna herba màgica, de les que fan volar. No sé si vos ho diré o no, segons com vos porteu, com sempre. Potser eixa herba és la que està darrere d'una rondalla que arreplega amb una variant en rivalor en l'Albarder de Cocentaina, però que jo he sentida amb altres versions, perquè de cada rondalla en ocasions havia versions diferents. Faré un híbrid. Això és una parella de nòvios que anaven a casar-se, però a poc de la boda li diuen els amics al xicón: tu t'ho has pensat bé en qui va a casar-te? Diu: pues sí, la nòvia de tota la vida. Diu: bueno, però és que ens hem assabentat de coses que ens fa no sé què dir-te-ho, però preferim dir-te-ho perquè ho sàpigues almenys i decidisques. Ella i les amigues, quan arriba la nit de lluna plena, se'n van a saber a on i fan no se sap què. Aixina que tu veuràs. L'home aixina diu: redeu, ja m'han posat a mi. I mira, pues això que és esta nit, demà per la nit és la lluna plena. Vaig a veure què faig per assabentar-me això que m'han contat. Demà, després de festejar, estar una estoneta, fa com que s'acomiada, com que se'n va, però pega la volta al mas, entra per darrere i s'amaga en una jarra d'eixes que havia d'oli, allí es posa i es tapa, la tapaora aquella. Al ratet sent que toquen a la porta, uns colps. Toc, toc. La nòvia obri la porta, aquell sent veus que reconeix com les veus de les amigues, aquelles comencen a parlar, diu: anem a preparar això. Comença a sentir el rebombori de coses de cuina, en la taula, alça un poc la tapaora, mira i allí veu a la nòvia i a les amigues fent un ungüent, despullant-se, agafant l'ungüent, frotant-se-lo, totes elles i cada volta anaven rient-se més i més i més i més i més. I ara mos farem també unes herbetes. I en efecte, ell comença a sentir l'oloreta, una oloreta desconeguda, a unes herbetes que estaven allí bullint i aquelles cada volta rient-se més, i així que va pujant tot això, i ell també notant-se estrany, nota que la nòvia se li assenta damunt en la tapaora de la jarra i li diu a les amigues: i ara, per damunt dels arbres. I en efecte, ell nota com s'agarra
i se'n perfumeral, per damunt dels arbres, i noto que està... Pom! Aterra a un lloc, aquell mig despert, mig així col·locat, no sap què passa, noto que ja no està la nòvia damunt, obri un poc, mira i en efecte allí, en una clariana del bosc, allí estan la nòvia, les amigues, tots en conill ballant al voltant d'una foguera, uno en unes banyes com si fos una cabra, dirigint la sessió, allò, mare de Déu senyor, no havia que aclarir aquell atemorit, tapa, quan acaba la festa, o lo que siga, puja allí la nòvia i una altra volta, i ara, per damunt dels arbres, i en efecte una altra volta, zum, la volà. Mare de Déu senyor, es queda dormint. En ser demà, quan es desperta, pensa el que pensa, s'alça enfurit, ix de la jarra, se'n va a buscar la nòvia, la troba allí, estenent la roba, li diu, ja no mos casem. Diu, che, d'on vens tu? Què fas aquí? Per què dius això? Diu, perquè ja sé qui eres. Què saps qui sou? Què dius? Sí, perquè jo a nit, quan tu i les amigues vos vau anar on vos vau anar, jo estava en la jarra amagat i vaig sentir i vaig veure tot el que vaig sentir i vaig veure. La nòvia, clar, agarrada en falta, diu, che, aixina que tu venies en la jarra, d'haver-ho sabut, quan passàvem per damunt del barranc de l'infern, t'haver soltat i saber acabar tot. I zum, s'acaba el conte. Què ha passat? Probablement una intoxicació amb una de les herbes que, ja dic, a veure com vos porteu, i vos ho diré o no, que hi ha pels camins, pels carrers, al voltant dels masos, i que és una herba, que és el beleño o beñeño o herba quixalera, que antigament s'usava per a moltes coses, per exemple, per a calmar el mal de quixals, perquè el que és el fruit, una càpsula, es tirava damunt d'una pedra calenta i el baf que eixia calmava el dolor de quixals. També calma la fam, menjant-se en petites dosis, però com moltes coses. Poden ser beneficioses en una dosi i perjudicials en una altra. Causar uns efectes a una dosi i uns altres a una altra. Com que algú va descobrir que aquesta herba tenia la propietat de canviar l'estat de percepció i d'ànim de la persona, s'ha usat com a herba per a transformar psicològicament a un individu, però clar, el problema està en que si te'n passes de dosi, pots morir. Què feien les dones, que han sigut sempre les grans coneixedores de les herbes, de les propietats de les herbes? Doncs en lloc de fer una ingesta en la que si te n'havies passat, doncs ja després era difícil el retorn, el que feien era anar col·locant-se a poc, gràcies a fer amb aquestes fulles del beleño un ungüent amb oli i fer-los que a través de la distribució per la pell anara passant a poc a la sang i posant en situació. Una situació que sol ser primera fase la ingravidesa, com si voles. Segona, al·lucinacions, un món de fantasia. Tercera, somnolència. I quarta, si te n'has passat, ja de la somnolència no tornes. O sigui, te quedes. Te quedes sec. Què era? Com veiem, allò que havia passat. Veritat que sí? Eixes fases. I com ho controlaven encara millor? Pues fent que l'ungüent passara no a través de qualsevol part de la pell. Hi ha parts de la pell que són pràcticament impermeables, dures, grosses, rugoses, però hi ha unes altres parts de la pell que són especialment fines, sensibles, les mucoses.
De tal manera que imaginem-nos a una persona d'estes, a una dona, que agafara l'ungüent, impregnara bé un pal, una granera ben impregnada, se la posaren per a jugar a cavallets, sí, estic dient així, hi ha xiquets, i de repent, quan allò ja ha arribat on ha arribat, zum, volant. Quina és la imatge que tenim de les bruixes? Sense granera, però contant lo mateix, Enric Valor i alguns altres ens van deixar rondalles on posaven de manifest que la gent sabia usar les herbes. Ara les veurem. Una dona que deia s'ha escrit, a veure si ho dic bé, després no s'ho creu, però deia s'ha escrit que és una prestidigitadora de la paraula i una artesana de la imaginació. T'ho vas dir una volta, no t'ho vas creure, ja no t'ho diré més perquè no t'ho creus que està escrit, però està escrit, eh? Ella és Almudena Francés, i ella té una afició, o també podem dir professió de certa manera, molt bonica, i és que es dedica a contar històries pels pobles, per les escoles, és contacontes, podem dir, entre altres coses, no? La contacontes. I mare. I mare, que també, que no és poc, i mare. Per tant, quan vam saber que venia, jo de seguida vaig dir, ui, Almudena Francés ha de contar alguna història, i com ella ha dit que sí, doncs ens contarà alguna història. Quina que contaràs, la de Isa? Bé, va contar-nos una història que té un misteri, de puc dir-lo. Sí, clar. El misteri és que ella la coneix, a mi també em sona, a molta gent li sona, però no sabem d'on ve. Bé, qui l'ha editat seria complicat, però no sabem d'on ve. Per tant, si algú la coneix, després que li digui a Almudena que la coneix, no? Exacte. Bon dia. Vos contaré la història de Vicent i Maria. Que pot haver passat a qualsevol poble, perquè de Vicenç i Maries ne coneguem tots. Però esta, concretament, sembla ser que va passar a Ontinyent, per allà als voltants de Sant Antoni. I dic jo que si Valor l'haguera coneguda, l'hauria incorporada. Així que deu haver estat en la memòria, pot ser estar en la nostra memòria fins i tot genètica, perquè quan vos la conti direu, jo això ja ho havia sentit, i jo vos diré, ja on? No ho sé. Així que comença a pensar que esta rondalla està en la nostra memòria genètica com a valencians. Però a veure què me dieu vosaltres. Diuen que Vicent i Maria van anar a les festes de Sant Antoni i van comprar rifa, perquè a Ontinyent per Sant Antoni rifen un porc. Ne rifen dos. Ells van comprar, i clar, tanta rifa van comprar que es va tocar el porc. El diumenge per la vesprada, després de la rifa, se fa la provessó. I el més habitual és que la gent deixa el porc allà, al carro on està, i al sant demà ja va al matarife, te degolla el porc i ja te l'emportes degollat, que és molt més fàcil emportar-te-lo degollat que emportar-te-lo viu. Però Vicent i Maria van dir que patatí al carro, que ells s'emportaven el porc, perquè per alguna cosa els havia tocat. I qui serà ben gros, que potser si el deixaven allí, els pegaven el canvi. I això no els interessava. Així que se van emportar el porc. Per enmig de la provessó, Maria estirant de la corda i Vicent espentant del cul del porc. L'estampa era de quadro. Van arribar a casa i el van amollar al corral. I allí estava el porc en el corral. I Maria i Vicent dins de casa, partint-se el porc abans de matar-lo. I Vicent tot era dir-li, ai Maria, demà quan el matem el primer que faig és agarrar una llonganissa i un tros de pa i me la menge fregideta. D'això res. El porc és per fer 4 fardellets, 3 pels xicons i 1 per a nosaltres. Che, Maria, que jo me menjaré una llonganissa, no me vaig a parar tot el dia jo porquejant i no tastaré el porc. D'això res, que me descontaràs, que el porc és per fer, ja t'has sentit ja 4 fardellets, però no cal que discutim i se partim el porc abans de matar-lo. Aquella nit van dormir esquena en esquena o cul en cul,
segons com se mire, perquè estaven enfadats. Va arribar el dia de porquejar el porc, que va ser el matí següent. Van degollar el porc i el primer que van fer va ser fer-les... Això és sensible, i més per algú que no menja carn, sabeu? Però bueno, jo vos ho explique. El primer que van fer va ser fer-les... Exacte, amb la mà clavada dins de la sang. Sí, ja ho sé, xiqueta, és desagradable, però és que... És el que passa, és el pas per a la botifarra, saps? Has de manejar la sang. Bueno, clar, com que estaven ontinyent, també van tallar la ceba, van sofregir la ceba, van posar... Bueno, van fer tota la feina de traure els lloms, de traure els pernils, de clavar les llonganisses dins dels budells. Segur molts de vosaltres estareu fent memòria d'aquesta feina, veritat, que era tan divertida, feta en família, però que era una feina costosa. A mitjan vesprada la cosa ja semblava que estava encarada. I ja Vicent, mira, ja s'estava triant la llonganissa, i Maria no feia més que comptar 47, 48, 49, misca. Ella només pensava que li eren justetes per a fer 4 fardellets amb tot el porc. I ja ho tenia tot comptat i el porc estava en l'andana quan Vicent va baixar amb una llonganissa en la mà. Xico, on vas? Ai, a fer-me un tros de pa en la llonganissa fregideta. No t'ha dit que no se toquen les llonganisses, que me descomptes i després no m'hi els números? Maria va agarrar la llonganissa i se la va tirar a la butxaca del davantal. Va posar 2 plats de bollit en taula i aquella nit van sopar bollit i se van gitar una altra vegada cul en cul o esquena en esquena, segons com se mire. Al matí següent Maria es va alçar i vinga a feinejar per casa i Vicent que no s'alçava. I Maria: Vicent, alces o què? Que t'espera el veí que l'has d'ajudar. Va, Vicent! I Vicent que no s'alçava. Ma, sí que te dura el tufo. Va, tira, baixa allà. I Vicent que no baixava. Mira, Vicent, estic pujant l'escala, I no me facis pujar més amunt, que ja vaig pel 3è escaló. És que esta dona sabia de rondalles, sabeu? Vicent, que ja vaig pel replà i no vull pujar més amunt. I Vicent que ni contesta. Maria, mira, en 2 gambades puja l'escala, obri la porta, li agarra el peu, el remeneja. Vicent! Xicos, que s'havia mort. Que s'havia mort de ganes de menjar-se una llonganissa. Però el resultat el mateix. Mort, sequet, acabat. Clar, ja se podeu imaginar, vos estalviaré ara tot el que ve, que arriben els fills i que, clar, que no se partixen el porc perquè allí ja no ha fiambre, del que s'han de fer càrrec. Així que ja sabeu el que passa, que velen al pare, que després el porten al cementeri, la viuda desconsolada no tenia. Mireu, este moment de viuda desconsolada a mi me recorda... Saps a qui me recorda? A la dona del Joan Ratot, que també era una viuda desconsolada, que estava a la porta de sa casa, quan Ratot va caure dins de l'olla, que sí, Júlia. Però esta viuda desconsolada tenia paraules i deia: ai, el meu Vicent! Ai, el meu Vicent, que s'ha mort sense tastar el porc! Ai, el meu Vicent, que s'ha mort de ganes de menjar-se una llonganissa! I el porc a l'andana, i ara qui se'l menjarà? I els fills que no se van voler emportar el seu fardellet. I Maria vinga a plorar, va arribar a sa casa aquella nit, i això que era gener i en Ontinyent i feia fred, no va encendre el foc i es va quedar allí a la voreta del foc, amb la seva mecedoreta. Ai, el meu Vicent, ai, el meu Vicent, i el porc qui se'l menjarà? Quan s'escolta una veu que diu: Maria! Maria! Sí? Maria! Qui és? Maria, sóc Vicent. Vicent? Quin Vicent? Maria, el teu home, que m'acaba de morir. Ah, i no, com estaves mort? Maria, que he vingut del cel, que resulta que Sant Pere no ha provat mai les llonganisses i m'ha dit que si no hi les porta no me deixa entrar. Bé, Vicent, doncs baixa per elles. No, que jo no puc baixar, però no te preocupes. Baixaré un poal per la ixumenera i tu me poses les llonganisses dins. El poal va baixar per la ixumenera i com que el poal era de llanda, pim-pam, pegava la ixumenera, la suja anava caiguent. Bueno, el quadro. Maria va pujar a per les llonganisses i les va posar dins del poal i el poal a ixumenera amunt. Al dia següent Maria va anar pel poble dient-li a tot el món que havia vingut Vicent. Estava tan contenta ella. Que la gent va pensar que li faltava una bollida a la dona, que amb això de la mort de l'home s'havia trastornat. I així va seguir la cosa perquè el dia següent Maria va tornar a sentir: Maria, que carinyo que vols? Maria ha vingut a per les botifarres, que Sant Pere diu que els angelets també les volen provar. I així les botifarres se'n van anar amunt, i se'n va anar el llomellet amunt, i les sobrassades amunt, i un pernil amunt,
fins que a final de setmana Maria, que estava a la mecedora, va escoltar «Maria!». Vicent, no facis eixa veu, que a mi ja no m'espantes. Parla normal, xico, que per molt mort que estigues dic jo que podràs parlar bé, no? Maria, que els morts parlem així. Vinga, tira el pernil, que este és per al nostre senyor. Per al nostre senyor, que abaixe si el vol, que el pernil no puja. Maria, que te n'aniràs a l'infern. Doncs els dos de la maneta, que no n'hi ha pernil. Maria! Mira, Vicent, jo te veig la cara o no me quede tranquil·la. Així que baixa que te'l done. No, Maria, que no puc baixar. Però farem una cosa. Jo m'assomaré per la ixumenera i tu mires per la llar de foc. Amb un ciri tu il·lumina-ho bé i allí me veuràs. Maria va anar a buscar un cresolet i el va posar per la llar i va mirar amunt. I quan va mirar dalt, va dir, ai, Vicent, quines galtes se t'han posat, que tu el portes l'has menjat a soles, Mare meua, que contenta estic. Ara ja te pots morir tranquil, que jo també viuré tranquil·la. Maria va quedar tranquil·la perquè les galtes de l'home eren ben grosses. Però el dia següent Maria era l'única que no sabia que el que havia vist per la ixumenera no eren les galtes de la cara del seu marit, no. Eren les del cul del veí que s'havia fotut el porc. Si algú l'ha escoltada, que m'ho diga. Gràcies. Doncs seguim avant, a veure si aguanta.